El que ha canviat molt és el turisme. És a dir, jo vaig néixer l'any 86 i et puc parlar que fins fa uns aproximadament 8-10 anys la cosa ha canviat molt, molt a Barcelona, molt. És a dir, ens està envaint el turisme aquí a Barcelona. De manera que nosaltres hi ha certs moments que per depèn d'on passegis, ja no saps si estàs a casa teva o no. Però bueno, això no és dolent tampoc. Jo no penso que sigui algú negatiu, al contrari. Perquè sempre ens hem de nutrir de la gent. O sigui, al final, nosaltres, l'evolució humana ha crescut a base de nutrir-nos uns dels altres. Què és el que jo em queixo? Doncs mira, just aquí al costat tenim tres hostels. Un es diu Generator i té, no sé si són 1000 i pico llits. Val? Qui ha portat això aquí? Un turisme que no és el que ens agrada. Han portat nanos joves que se'ls ha donat carta blanca per fer el que vulguin aquí. I tinc una gossa, la passejo a les 12 de la nit, 1, 11 de la nit, depèn del dia, i el que no pot ser és que a la 1 o 2 de la matinada et trobis tota la gent vomitant, fent escandaleres, per parar els taxis poden, bueno, com si fessin barricades creuant el carrer, tapant-lo. Aquí és on jo em queixo realment i on ens ha canviat una mica la nostra ciutat.